Les ments inquietes inspiren i també inspira la cultura. Mireu, avui us vull recomanar un llibre molt, molt especial. És un llibre d'una autora que es diu Karina Zegers de Bail, un nom difícil, Karina Zegers de Bail, però el llibre és boníssim. Es titula Persones altamente sensibles. Persones altamente sensibles. El subtítol és Un manual para gestionar las emociones. És un llibre de l'Esfera de los Libros, l'editorial Esfera de los Libros. De què va aquest llibre? És una guia útil i ens parlen de quin és el tipus de persones que s'anomenen mèdicament o socialment, s'anomenen persones altament sensibles. És una mena de tret, característica, tret o característica de la personalitat. Estem parlant entre un 15 i un 20% de la població. Entre un 15 i un 20% de la població estan definits com a persones altament sensibles. Aquest llibre ens ajuda a gestionar el dia a dia amb aquestes persones, amb les seves relacions amb el treball, amb la feina, amb els fills, etc. Com es defineix una persona altament sensible? En diuen PAS, persona altament sensible. Doncs una persona que té la emocionalitat a flor de pell. Una persona que es reconeix a si mateixa i que constantment creu que el món està ple de perills. Creu que no encaixa en aquest món. Creu que tot és hostil, que tot és difícil, que tot fa pujada. Això és una persona altament sensible. Per tant, ho capten tot, tenen una gran percepció del món. Moltes vegades queden saturats de tanta informació, els desborda la vida i tenen, per tant, alts nivells d'estrès. L'autora d'aquest llibre, la Karina Zegers, és la fundadora de l'Associació Nacional de Persones Altament Sensibles i és l'autora d'un blog que té molt èxit a internet. El blog és molt bo, el títol es titula El don de la alta sensibilitat. Per tant, ella vol, a través del llibre, que aquest problema, que podria ser un hàndicap, que podria ser un problema, es converteixi en un do, es converteixi en un extra, es converteixi en un regal, es converteixi en una cosa que dona més creativitat, més intuïció i que, en definitiva, es tracta de potenciar una cosa que podia ser negativa. Un llibre molt interessant, repeteixo, el 15 o el 20% de la població mundial té aquesta característica. Persones altamente sensibles, un manual para gestionar las emociones, la esfera de los libros.